A continuació, en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya, té la paraula la senyora Aurora Madaula. Gràcies, presidenta. Moltes gràcies. Avui som aquí per presentar una proposta de resolució sobre el compromís per una Catalunya dels drets i les llibertats, diversa i cohesionada, i una proposta d'una creació d'una comissió d'estudis sobre el racisme institucional i estructural a Catalunya. I si els dic la veritat, m'agradaria no estar aquí defensant aquestes dues propostes, no haver d'estar defensant aquestes dues propostes, perquè això voldria dir que a Catalunya encara segueixen plens els drets i les llibertats i que aquests no estan en perill. Però fa massa temps que no és així. Els independentistes hem vist com es vulneraven els nostres drets civils i polítics, però no només, perquè aquest perill s'ha accentuat amb l'entrada al Parlament de forces polítiques netament clara, contràries a aquests principis democràtics. Si bé és cert que aquestes actituds ja havien estat utilitzades per l'extrema dreta, com l'exaltació de les formes parlamentàries, l'atac constant a les institucions i als mitjans de comunicació, l'ús de les mentides, aquelles fake news, com a mantra i com a eina de discurs habitual per crear falsos estats d'opinió, ja havien estat utilitzats aquests elements per altres grups d'aquest Parlament, per tant ja els coneixem. Però és que ara és evident que hi ha un canvi important amb l'entrada, com he comentat ja, de forces que atien discursos d'odi, banalitzen el franquisme i estigmatitzen col·lectius, com acabem d'observar ara mateix amb el torn de sessió de control al govern, malauradament. És veritat que davant d'aquesta nova amenaça a la nostra democràcia s'ha obert un debat de com afrontar aquesta amenaça. És un debat perquè aquesta amenaça a la nostra democràcia posa en perill la debilitat, encara debilita més les nostres institucions, però nosaltres vam creure que no podíem restar sense fer res. Restar sense fer res no era l'opció. El debat sobre què s'ha de fer per frenar l'extrema dreta i quines són les receptes que millor funcionen és obert. Ningú té la millor recepta, ningú sap com acabar realment amb l'extrema dreta. Però normalitzar els actors polítics, ignorar les amenaces socials, blanquejar els atacs cap a les dones o les discriminacions cap al col·lectiu LGTBI no era la resposta que volem i que creiem que hem de donar. Hem tingut contactes amb altres grups parlamentaris arreu d'Europa, per exemple amb el Die Linke alemany, i hem estat en contacte per poder bastir una estratègia coincident, una estratègia col·lectiva, perquè tots coincidien a dir que davant d'un problema com aquest, que no només afecta les institucions, sinó que afecta també la societat, a la gent, al país, no podem fer com si res, no podem mirar cap a una altra banda. És veritat que no és un fenomen local, és un fenomen global, on l'ascens de l'extrema dreta ha posat en evidència la crisi de la socialdemocràcia i fins i tot la crisi dels valors democràtics que ells qüestionen. No és res nou, ja ho hem vist a Europa, però no hi volem tornar. L'extrema dreta creix quan no se la combat i nosaltres estem aquí per lluitar contra l'extrema dreta, per combatre-la. Creix quan no es respon als seus atacs, quan es normalitza la seva activitat parlamentària o quan es pacta i s'accepten vots de l'extrema dreta per objectius polítics. L'estat espanyol és un terreny adobat per al creixement de l'extrema dreta. El 1975, el dictador Francisco Franco, d'arrels feixistes i d'extrema dreta, va morir al llit, però els franquistes no van morir. Els franquistes encara segueixen al seu lloc. Ens varen voler fer creure que hi havia una transició modèlica, una transició pacífica i modèlica que havia acabat amb el franquisme, però resulta que va ser un pacte
Massa cops he citat aquí, en aquest hemicicle, el llibre La transició sangrienta de Mariano Sánchez Soler, que els torno a recomanar perquè vegin que no va ser una transició pacífica, però tampoc va ser una transició modèlica. Perquè resulta que el franquisme encara perviu i viu a les institucions espanyoles. El 2017, Stéphane Michonneau, professor d'Història Contemporània, afirmava que els adeptes al franquisme encara no han desaparegut del tot. Els adeptes al franquisme encara no han desaparegut del tot a la democràcia espanyola. I també deia que la memòria del franquisme, d'alguna manera, encara és viu. Michonneau indica que l'Estat, el règim de la transició, no ho ha resolt. Tot i que afegeix que els catalans sí que vam fer front al franquisme d'una manera molt més evident i d'una manera molt més ràpida que la resta de l'estat espanyol, afirmava que no s'havien corregit i que el franquisme pervivia, aquest franquisme que li diem el franquisme sociològic, però també el franquisme institucional, que com hem vist perviu. Ara ho ha citat el meu company d'Esquerra Republicana, però no és gaire normal que en un tribunal hi hagi l'acusació particular i que l'acusació particular sigui un partit d'extrema dreta. No és gaire normal i no ho podem normalitzar. De veritat, no creiem que ens haguem de quedar de braços plegats veient com moviments polítics que es consideren hereus d'aquest règim, del franquisme, penetren a les nostres institucions per destruir-les i fins i tot ens fan velades advertències, que semblen amenaces, com la que hem sentit aquest matí aquí mateix. Si anem a eleccions, serem encara més. A mi m'ha semblat una amenaça. Exactament, això és el que va passar al Congreso de los Diputados espanyol, quan van anar a eleccions, perquè la seva estratègia va ser normalitzar-los, acceptar els seus vots, signar propostes amb ells. Van tornar reforçats. Per això deia que al Parlament de Catalunya van voler apostar per una estratègia diferent, per un cordó democràtic, perquè les forces democràtiques volien protegir-nos, protegir la igualtat de drets i la llibertat a Catalunya. I per aquest motiu, des de l'endemà de les eleccions, vam començar a treballar en un grup informal, però molt seriós, per treballar, per frenar aquesta entrada de l'extrema dreta al Parlament de Catalunya. Vam aconseguir un acord per un Parlament compromès amb la democràcia, els drets i la diversitat, per tal que el Parlament de Catalunya vetlli plenament pel compliment d'aquests compromisos en el seu si i en el seu si no tinguin actituds racistes, LGTBI-fòbiques, autoritàries ni masclistes de les que es deriven aquestes PRs que avui proposem. En aquestes propostes que tenen com a objectiu blindar el Parlament davant els discursos d'odi i les apologies de la discriminació, considerem imprescindible impulsar la reforma del reglament del Parlament per tant que es reforci el compromís i s'apliquin sancions quan algun diputat de la cambra no accepti aquest compromís. Però és que la reforma del Parlament la trobem absolutament necessària i molt normal. Som el poder legislatiu. Ens dediquem a elaborar lleis i a modificar-les per adaptar-les a les noves situacions. Per això no podem acceptar l'esmena del grup dels socialistes que pretén eliminar la voluntat de la reforma i a modificar el reglament. Creiem que és absolutament necessària aquesta modificació. Però és que actualment ja hi ha diputats que s'han negat a comprometre's contra la discriminació i l'assetjament psicològic o sexual en el moment d'assumir l'acte. S'imaginen? Doncs hi ha diputats, 11 diputats, que s'han negat a comprometre's contra la discriminació i l'assetjament psicològic o sexual. Aquesta va ser una de les mesures del Pla de Diversitat aprovada a l'anterior legislatura i ja es preveia que s'hauria de modificar el reglament del Parlament per aplicar sancions perquè ja es preveia que hi hauria casos en els que no s'acceptaria aquest compromís. Però què podem esperar de qui nega la violència masclista, dels que fan retirar ajudes a les entitats que defensen els drets sexuals i reproductius a Andalusia o els que imposen el PIN parental a les escoles? Clar que això no ho podien haver fet sense la complicitat d'altres forces parlamentàries, d'altres parlaments, amb els que ells treballen. Per això, nosaltres instem el nostre govern de la Generalitat a que no faci com altres governs, a que no faci, a que tinguem
un govern de la Generalitat, en un futur una república catalana antifeixista, que reprodueixi els criteris acordats en aquesta resolució i que no faci com aquells governs que miren cap a un altre costat mentre a Espanya, a Europa, creixen zones lliures d'homosexuals, on es penalitza l'avortament, on s'organitzen autobusos per fer fora del país la gent d'ètnia gitana, o creixen els nombres de metges que esgrimeixen l'objecció de consciència per no practicar avortaments o facilitar mètodes anticonceptius. Nosaltres volem que el nostre govern de la Generalitat, i en un futur un govern de la Generalitat republicana, independent i antifeixista, vetlli pels drets i les llibertats de tots els ciutadans de Catalunya. Per la nostra part, nosaltres ens comprometem a seguir treballant des de la comissió d'estudi que proposem crear per elaborar una diagnosi compartida sobre la discriminació racial, institucional i estructural en tots els àmbits rellevants, tant públics com privats. Sabem que només amb la constància i el treball continu, així com l'avaluació acurada de les actuacions que es donen tant en l'àmbit públic com en l'àmbit privat, serem capaços de frenar l'accés de l'extrema dreta, l'ascens de la discriminació i els discursos d'odi, tant a les institucions com a la societat. Per això lamentem que haguem de rebre lliçons d'alguns grups que s'han dedicat a alimentar aquests discursos d'odi. Lliçons a nosaltres, que patim la vulneració dels nostres drets civils i polítics, cap ni una. Els polítics fem política per les persones, pel seu benestar, per garantir els seus drets. Els símbols són importants, els símbols són molt importants, però la política no només és simbòlica, per això ens comprometem a fer els canvis i a supervisar-los, però cal que assumim que les nostres accions també tenen conseqüències a la societat i que si el nostre discurs o els nostres gestos inciten a la violència, estem donant un mal exemple a la societat. Som responsables i hem de lluitar per frenar l'avenç de l'extrema dreta amb més democràcia, més igualtat, més diversitat i més drets. I no puc acabar sense citar a Bertolt Brecht, un dramaturg compromès amb la democràcia que va ser perseguit per Hitler i va haver de fugir a l'exili. Ell deia: hi ha persones que lluiten un dia i són bons. N'hi ha d'altres que lluiten un any i són millors. N'hi ha que lluiten molts anys i són molt bons, però n'hi ha que lluiten tota la vida. Aquestes són les imprescindibles. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora